30 segons i seran 2 quarts de 8 del vespre. Continuem en directe al Connecticut. I des d'ara i fins que posem el punt i final al programa, avui parlarem d'ensenyament, de centres escolars, alguns dels quals podrien tenir els dies comptats. Marxem en primer lloc a les Terres de l'Ebre perquè l'entitat municipal descentralitzada dels Muntells, que pertany, perquè us ubiqueu, al municipi de Sant Jaume d'Enveja, malda per aconseguir que famílies d'altres pobles matriculin els seus fills a la seva escola. I és que si no ho aconsegueixen, si no aconsegueixen més inscripcions, el centre podria acabar tancant. Actualment, l'escola 16 de febrer té 16 alumnes, però 4 se n'aniran a l'institut en acabar el curs. I no hi ha cap infant al poble amb edat per començar la seva escolarització. Abans traslladem allà. Roger Font, bona tarda. Què ofereixen els nens que es matriculin en aquesta escola? Explica'ns. Bona tarda, Jessica. Doncs ofereixen una formació molt diferent a la que ofereixen a qualsevol altra escola de l'entorn. Precisament aquesta marca molt la diferència. L'aula on estem, us ho anirem ensenyant a poc, la marca moltíssim perquè hi ha moltíssimes activitats que els alumnes poden fer. I volem parlar tot plegat amb la directora del centre, l'Anna. Anna, explica'ns quina situació us trobeu. De moment, ni enguany ni l'any que ve teniu previst que hi hagi matriculacions perquè no ha nascut cap nen al poble, no? Això mateix. La baixa natalitat a un poble tan menut encara s'acusa més. I tenim 2 cursos que no entrarà cap xiquet a P3. Què és el que oferiu de diferent en aquesta escola? Perquè en aquesta aula, per exemple, veiem que hi ha moltes activitats de simulació perquè els xiquets puguin practicar tant com amb lletres com amb números, com si tinguessin, en aquest cas hi ha una cuina aquí, com si tinguessin un restaurant. Bé, nosaltres apostem per les noves metodologies, ja que la ràtio que tenim, que és baixa, ens ho permet, i el fet de que en una mateixa aula hi haguem diferents xiquets de diferents edats, apostem per les noves metodologies, com pot ser el treball per projectes, les caixes d'aprenentatge a medi, el treball per racons, tallers... A banda, també, pues, treballem també el que és la competència lingüística a través de l'eix vertebrador de les tipologies textuals i el que és la competència matemàtica a partir de la resolució de problemes. Sempre en un caire competencial i que sigui un aprenentatge significatiu per als xiquets. Moltes gràcies, Anna, per haver-nos acompanyat en directe. Volem parlar també amb una altra mare, que a la vegada és regidora d'aquí de l'Ajuntament dels Montells i precisament d'educació. Explica'ns quina situació és aquesta amb la que us trobeu al poble i com des de l'Ajuntament intenteu compensar la balança fent aquesta crida a pobles veïns perquè matriculin els xiquets aquí. Entenem que tenim una mancança de canalla al poble, per tant sí que intentem d'alguna manera ajudar les famílies. Normalment cada any des de l'Ajuntament subvencionem part del material perquè les famílies puguin venir. També hem ficat en marxa el menjador escolar per ajudar una miqueta a fomentar que els pares puguin anar a treballar i deixar els alumnes aquí seguint a l'escola. Moltes gràcies també per haver-nos acompanyat. Volem parlar amb una altra mare, que la tenim per aquí amb un menú. Elsa, què has demanat? Què has demanat aquí? He demanat pizza, però m'ha portat cigrons. Ah, bueno. Sí, bons també. Molt bons també, eh? Sí, tant. Passa que per la nit no sé si tant. Escolta, Elsa. Sí, una mica fort. Sí, no? Explica'ns què és el que us preocupa en aquest cas aquí al municipi del teu fill. Avui no està aquí, però ja ha estat durant tot el dia avui. Què és el que us preocupa de poder acabar perdent aquest centre? Pues mos preocupa que el tanquen, perquè és que és una verdadera llàstima, perquè és que la instal·lació és ideal. No sé, com a mare estic contenta, ma filla ha anat aquí, està fent l'ESO ja, i és que tenen tots els aparells electrònics i superbé, superbé estan. I contenta del resultat acadèmic també que acaben sortint d'aquest centre? Sí, sí, la veritat és que sí. Estem contents perquè a vegades tenen el privilegi de que tenen són pocs crios i tenen pocs... Mira, sí, ja m'he portat. Mira, penso que ja pots anar a sopar, eh? Sí, sí. Va, doncs te deixem sopar tranquil·la, Elsa. Moltes gràcies. I volem acabar parlant amb el Joel, que m'agrada molt el professor aquest, l'instrument que utilitza, perquè quan hem de portar mascareta a les classes, utilitzes aquest dragó, no? Que ens parlarà ell, potser? Sí. A veure. Quan portem la mascareta... Per a que els alumnes d'infantil puguem veure com es parla, preferim utilitzar esta titella. Actualment, a primària, estem fent 2 projectes d'innovació. Un és el projecte eTwinning. El projecte eTwinning són projectes que es fan a nivell de tota Europa, on els centres interactuen amb ells per a fer un projecte concret. Actualment, per exemple, estem fent un projecte sobre biodiversitat, aprofitant que ens trobem en un emplaçament molt clau del Delta. Així, ara mateix, els xiquets i xiquetes de cicle mitjà i cicle superior dels Muntells estan treballant amb alumnes de França i de Turquia, utilitzant l'anglès com a llengua de comunicació.
També hi ha un altre projecte que en aquest cas és el FER. En què consisteix exactament? Molt ràpidament. Sí, el projecte FER és un projecte en el que es treballen els alumnes de primària el talent emprenedor, la creativitat i la curiositat per totes les oportunitats que presenta l'entorn rural. És un projecte que es fa a diferents centres de Catalunya i el que es fa és treballar un munt de continguts de llengua i de matemàtiques mitjançant el que seria la creació d'una empresa fictícia, on els alumnes se plantegen els problemes matemàtics o de publicitat o d'estadística d'aquesta manera. Moltes gràcies, Joel, per haver-nos acompanyat, i al Dragó també. Gràcies, senyor Dragó. Adéu, gràcies. Que vagi bé. Ja ho veieu, un projecte educatiu molt complet d'aquí als Montells. Malauradament, si el centre no aconsegueix inscripcions ni aquest curs ni el que ve, haurà d'acabar tancant, però val a dir que fem una crida des d'aquí a que la gent que es vulgui apuntar ho faci, perquè no és necessari estar, en aquest cas, empadronat als Montells ni a Sant Jaume d'Enveja. La gent pot acabar venint a aquest centre sent de qualsevol altre entorn de les Terres de l'Ebre o fins i tot de fora i portar el seu fill en aquest projecte educatiu molt enriquidor i que ja han vist que amb molta possibilitat de màquines i eines per a poder desenvolupar els seus coneixements. Gràcies, Roger. Moltes possibilitats de màquines i eines i amb molta activitat a quarts de vuit del vespre en aquesta escola. Que vagi bé.